Les línies d'investigació del meu grup de recerca són la identificació i la caracterització funcional de nous factors oncogènics i les vies de senyalització involucrats en l'inici, la progressió i la resistència dels linfomes de cèl·lula B agressius, especialment del linfoma de cèl·lules del mantell i el Burkitt-linfoma. Traslladar les troballes de recerca a la pràctica clínica és un dels nostres objectius per millorar el diagnòstic i el pronòstic dels pacients amb aquests linfomes agressius. També identificar noves dianes terapèutiques pel desenvolupament de teràpies dirigides o immunoteràpies pels linfomes en recaiguda. El meu grup és un dels 8 grups que formen part del programa multidisciplinar de neoplàsies limfoides aquí a l'IDIBAPS, on fem una investigació translacional en col·laboració entre biòlegs, patòlegs i hematòlegs, i el meu grup contribueix en aquest programa investigant els mecanismes moleculars de nous factors de transcripció o mutacions, etc., trobats per diferents òmiques pel meu grup o altres grups del programa, també generant nous models preclínics, com poden ser els cocultius 3D o retornins xenotransplantats en cèl·lules derivades de pacients, i el desenvolupament d'aquestes anàlisis preclínics amb teràpies innovadores, com poden ser teràpies cel·lulars amb CAR-Ts o molècules petites degradadores de factors de transcripció, com poden ser els PROTACs. Traslladar els nostres resultats dels assajos preclínics a la pràctica clínica és un dels nostres objectius per millorar la vida dels pacients amb linfomes agressius.